Una setmana després de la potent tempesta que va caure sobre Granollers, s'ha posat en marxa el procés per sol·licitar ajuts als damnificats. El govern espanyol i l'Ajuntament s'han reunit aquest matí per decidir com es faran les peticions. Serà a través de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà i caldrà fer-ho com a màxim fins al 21 de setembre. Per rebre ajuts també caldrà complir amb un seguit de requisits, tant per les unitats familiars com pels establiments comercials i industrials, sempre que les respectives assegurances no hagin cobert la totalitat dels danys o pels particulars que no disposin d'assegurança. Pels habitatges, per exemple, la unitat familiar no podrà superar un límit concret d'ingressos anuals i els ajuts no superaran mai els 15.000 euros. Pel que fa als locals de tipus comercial, l'establiment havia de tenir contractada una pòlissa d'assegurança en vigor en el moment dels fets i que el dany s'hagi produït per algun risc no inclòs a l'assegurança. Tota la informació, inclosos els formularis per emplenar, es pot consultar a la web de l'Ajuntament, on també apareix la documentació que cal presentar abans del 21 de setembre.